A la Fundació Endesa creiem que l'energia més poderosa per a transformar el món neix a les aules. Allà on es formen les idees, els valors i els compromisos del demà, comença també el camí cap a un futur més sostenible. Per això hem creat Endesa Educa Digital, un programa educatiu innovador sobre l'energia accessible a tota la comunitat educativa a Espanya, amb l'objectiu de fomentar una cultura energètica més conscient i responsable. Però aquesta no és una lliçó tradicional, és una aventura. Guiats pels Energy Corps, el cos d'èlit intergalàctic liderat per la comandant Estela i el pilot de primera Rai, l'alumnat s'embarca en una missió per a convertir-se en guardians de l'energia. Per fer possible aquesta experiència, Endesa Educa Digital posa a l'abast de cada aula un kit d'experimentació amb tots els materials necessaris per resoldre les missions que els Energy Corps plantegen en el seu recorregut galàctic. I per a qui vulgui anar més enllà, el programa ofereix l'oportunitat de participar en el concurs nacional Salvar el món, on podran posar a prova tot allò que han après. Però aquesta missió no seria possible sense els seus veritables capitans, l'equip docent. El seu paper com a guies i dinamitzadors és essencial per a adaptar les activitats a l'aula i potenciar el seu impacte. Per això, Endesa Educa Digital els ofereix un espai de formació amb recursos interactius i un canal d'acompanyament tècnic per resoldre qualsevol dubte al llarg del camí. Perquè ensenyar sobre energia és ensenyar sobre valors i decisions quotidianes que poden canviar el planeta. A la Fundació Endesa confiem en el poder transformador del professorat i l'alumnat per construir un futur millor. És moment d'unir-se a aquest corrent positiu. T'hi sumes?